Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots. Bona nit. Això és Està passant. És un quart de nou i estem en directe a TV3. Bona nit, Jair. Bona nit, Francesc. Com estàs? Molt bé, molt bé. Ara m'has fet gràcia. És que... Bueno, hi ha molt de nervis. És un dilluns estrany, aquest. És un dilluns estrany. Bueno, tontíssim. Després de 5 dies d'incògnita, avui, Pedro Sánchez... Bona nit, amico. No, m'aplaudeixi. No, moment. Moment. Marc, què hi fas aquí? No et toca encara. Toca. La teva secció és més tard. No, d'això precisament volia parlar. Per favor, algun empleat que em porti la tril. El peristol. Gràcies, Roberto. Roberto? Roberto? M'ha deixat tort, aquest home. Mare de Déu, ja no se sap. Però, home... Catalunya! Val la pena tot això? Sincerament, no ho sé. Jo no sóc només una cara bonica. També tinc un cos espectacular. Ja estic fart de tot el fang que escampen dia sí, dia també. Però quin fang, quin fang! Que ha plogut avui, deixa-la, és un fang literal. No, de vegades se'ns oblida que darrere d'una maniquita mona com jo hi ha una persona profundament enamorada d'ella mateixa. Però què diu? Per tant, anuncio que em prendré 20 minutets per reflexionar si continuo amb la secció o si agafo un altre camí. No, Marc, un moment. Però és que això ens ho has de dir en temps, perquè producció ha de saber si et paga la secció d'avui o no te la paga. Com que si paga o no? O sigui, si no la faig, no cobro. Si la faig, cobro. Si no la faig, no cobro. Home, per favor, tota la vida... Catalunya! Després d'haver reflexionat a consciència, vull compartir amb tots vosaltres que he decidit continuar amb la meva secció d'avui. Avui amb més força que mai. Gràcies! Jo, la veritat és que no sé què acaba de passar. És una moda, és una moda. Avui ho està fent tothom. La meva fornera, la noia de Cal Flaquer, ha necessitat un temps per reflexionar si em posava la bagueta o no. Ha fet. Bé, doncs Marc Giró ha anunciat que es queda exactament el mateix que ha fet Pedro Sánchez després de 5 dies de reflexió. Quiero compartir con todos ustedes lo que finalmente he decidido. De ello he informado previamente al jefe del Estado esta misma mañana. He decidido seguir. A veure, calia tanta intriga per dir que et quedes, Pedro Sánchez? I amb aquestes pauses dramàtiques, només li ha faltat dir quiero compartir con todos ustedes lo que he decidido después de la publicidad. I li ha anat a comunicar al rei i tot, eh? Això és jugar amb els sentiments de Felip VI, que per un moment ha pensat que plegava en Pedro. Pobre home, mira com l'esperava, sisplau. No ha pogut dormir de la il·lusió. Era com la nit de Reis del rei. I al final Sánchez li ha dit que es queda i... Què ha passat? Pensit. S'ha pensit. Recordem que Sánchez va cancel·lar la seva agenda dimecres passat després del que ell considerava atacs indiscriminats a la seva dona, a la Begoña, per part de la dreta, de la ultradreta i de mitjans afins. Tal y como les anuncié, necesitaba parar y reflexionar sobre todo ello. Y sé que la carta que les envié pudo desconcertar porque no obedece a ningún cálculo político. No, i ara? Cap càlcul polític, home! Per favor! Pedro, sisplau, és que no cal ni que ho diguis. És veritat que ha coincidit en plena campanya electoral a Catalunya. Sí, això és casualitat. I que no s'ha parlat de res més, però bueno... I que casualment també s'ha fet una enquesta del CIS per analitzar l'efecte de la carta que diu que el PSOE ara guanyaria les eleccions. Més casualitat, Jair. Més enllà d'això, escolta, res de càlcul polític. Zero. I tant que no. Com també ha estat del tot casual haver aconseguit que tot el seu partit tanqui files amb ell. Fins i tot els que no el poden ni veure, com per exemple aquest que es diu García Page. García Page, mira'l. Apoya a Sánchez. Un altre, Ábalos, us recordeu, el de la mascareta, del Coldo, ha dit que no se rinda. Un paio que fa 4 dies va ser expulsat del PSOE pel Pedro Sánchez. O mira què ha dit Felipe González. Felipe González. Felipe González. Mira què ha dit Felipe González. Ah, no, Felipe González no ha dit res.
Per sort, per Sánchez. Però... Gràcies, gràcies. Però insistim, més enllà d'haver sortit molt reforçat, Sánchez ha fet zero càlcul polític, eh? Sánchez ha jugat a despistat tan fort que molts creien que acabaria dimitint. De fet, ja hi havia especulacions sobre qui podria substituir-lo. Vamos a empezar con esas quinielas. La vicepresidenta y ministra de Hacienda, María Jesús Montero, lleva siendo la mano derecha de Sánchez durante muchos años. El segundo sería Félix Bolaños. La otra es miembro de la Ejecutiva, que se llama Pilar Alegría. Y aunque no sean diputados, la ley no les impediría ser presidentes. ¿A quién? José Luis Rodríguez Zapatero y Salvador Illa. El nom de Zapatero sonava amb molta força, tanta que fins i tot se l'ha vist aquest matí a la perruqueria posant-se les celles a punt. Sort que no ha sortit Zapatero, perquè jo ja no me'n recordo ni com es fa el Zapatero. Es fa temps. I Salvador Illa. Salvador Illa, president d'Espanya, què me'n dius? Ostres. Perquè, i si després surt també com a president de Catalunya, llavors què passa? Hauria de negociar amb ell mateix. President Illa, volem més finançament per Catalunya. No, president Illa, no puede ser. Ah, d'acord, doncs no passa res, president Illa. Gràcies, guapo. No, guapo, usted. No, va, penja tu. No, cuelga tu, no, cuelga tu. Vinga, pues a la de tres pengem els dos. Un, dos, tres. Ara. Ara, home. Home. Finalment, Illa només optarà a la presidència de Catalunya. El candidat tenia moltes ganes que es quedés Sánchez, així ho ha dit durant un míting a Santa Coloma de Gramenet. Que sepas, Pedro, que desde Santa Coloma, como desde Lérida ayer, estamos contigo. ¿Ha dit Lérida? Lérida. Ha dit Lérida, eh? Ha dit Ja parla com un president espanyol, eh? Això sí, Santa Coloma ho ha dit bé. No s'ha atrevit a dir Santa Paloma de Gramenet, perquè suposo que volia sortir viu d'allà. S'ha de dir que Salvador Illa ja ha demanat perdó. Ha declarat que va dir Lérida per un lapsus, ell diu un lapsus fruit del cansament. Esclar, perquè tothom sap que la gent de Sant Cugat, quan acaben la classe de Zumba, també diuen Sant Cucufato. Sí. Illa no és l'únic que ha defensat Pedro Sánchez. Milers de militants socialistes s'han manifestat durant tot el cap de setmana a Ferraz per donar-li suport. Un comitè federal inèdit acaba amb una imatge mai vista. La direcció del PSOE i ministres de Sánchez al carrer amb 12.500 persones, segons la delegació del govern espanyol a Madrid, per convèncer el president espanyol que no dimiteixi. Recordem que María Jesús Montero era una candidata a substituir Pedro Sánchez i aquí la veiem que sembla que torna de comiat de soltera. Fa pinta de tancar cada any la fèria d'abril i preguntar ¿A dónde vamos ahora, cipote? ¿A dónde vamos? Què és això? Però davant de Ferraz també hem vist pancartes com aquesta que veurem. Aquesta. Aguanta, Pedro. Què? Pedro? Què volen dir les cometes? Però que no es diu Pedro, aquest home. És que sí que es diu Pedro, però pensa que li han dit Falconetti, Don Piso, Felon, Perro Sánchez... També Perro Sánchez, ojo al matís, eh? Sí. Priri Sánchez, Fraudillo, Hijo de Fruta... És normal que la gent tingui dubtes de com es diu aquest senyor. Hosti, tot això, Jair, sembla l'alineació de l'equip de futbol de Cambrians, nen. Ara bé, la millor mostra de suport que li han fet a Sánchez ha estat aquesta meravella. Quédate, que la noche sí que duele. Prou. Prou d'aquesta cançó, prou. La militància cantant-li Quédate a Sánchez, una cançó que també diu Perreamos toda la noche y tengo en la mente la pose y todos los gemidos. És com si en Joan Bonanit hagués cantat als presos polítics una cançó picantona en català. Per exemple, Oriol, remena! Remena, nena! Jordi, remena! No, home, no! Després que Pedro Sánchez hagi decidit quedar-se, els del seu partit han demostrat l'alegria, però des de la contenció que s'espera dels seus càrrecs. Com, per exemple, Òscar Puente, que és ministre de Transports, i ha piulat el següent. Sí! I un gif de la Roca, que és aquest monstre d'aquí, que és l'actor
de pel·lícules del gènere... Hòsties, to guapes, vale? Cristiano Ronaldo i La Roca. No hi cap més testosterona en un tuit, eh? Estava entre això i penjar directament una foto del seu penis. Aquí, aquí con dos ministros calvos. És que ja ha faltat això. Alçada política també, la de Jaume Collboni, que ha piulat això. Un os rentador ballant Rafaela Carrà. L'alcalde de Barcelona. Sí, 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 sí. Però per què? La pregunta és per què hi ha posat un os rentador i ha deixat passar la possibilitat de posar-hi un Miquel Iceta. Que això és de primer de socialisme, si us plau. De tota manera, això obre un camí molt interessant en comunicació. Animals reaccionant a decisions polítiques. Ah. Per exemple, ei, que les enquestes diuen que Ciutadans trauran 0 diputats. Home, sisplau, home, no. O bé, un altre. Per favor, quin baix to. Ei, que les enquestes diuen que entra Aliança Catalana. Jo personalment aboliria els parlaments i em limitaria a enviar vídeos d'animals. Molt a favor. Des del PP, Alberto Núñez Feijóo ha criticat durament les accions de Sánchez. España no tiene un presidente a la altura de sus ciudadanos. Por eso quiero empezar pidiendo disculpas a los españoles en nombre de la política y paciencia en nombre de la razón. Ha llegado a usar su majestad el rey como actor secundario en su última película. Home, això és intolerable. Que no li doni al rei un paper principal, vols dir? No. Fer-lo treballar entre setmana. Ah. A la seva edat. Ara s'haurà de donar d'alta al règim d'artista, suposo. No! Que ja es va donar d'alta com a actor quan va dir que no sabia res dels negocis dels seus pares, no te'n recordes? Doncs llavors ja ho té fet. Sí, sí. Perfecte. Més reaccions, també des de Catalunya. Avui hem vist en la compareixença de Pedro Sánchez l'últim acte d'una comèdia que ha durat 5 dies, en la qual s'ha jugat amb els sentiments de les persones. S'ha jugat amb l'empatia de totes les persones que estan patint a la persecució per part de l'extrema dreta. Els partits catalans creuen que Sánchez ha utilitzat pel seu benefici les clavegueres de l'Estat. I això sí que no! Perquè això és apropiació cultural. Ara. Pedro Sánchez, la nostra repressió no és la teva disfressa. No, a mi em sap greu per l'aragonès, però sabeu qui ha tillat també de comèdia el paper de Sánchez? Aznar! Concretament de comèdia de caudillismo lacrimógeno, que no sé ni què és això. Jo coneixia la comèdia romàntica, però no he sentit mai cap crític dient Pretty Woman, comèdia de caudillismo lacrimógeno. No, home, són les pel·lícules franquistes, com ara Los Pantanos de Madison. Oh, que maca! Ah. 5 estrelles a fachogrames. Sí, senyor. En qualsevol cas, tota la credibilitat a Aznar, perquè si algú sap de caudillismo i de pel·lícules rànsies, és ell. Moltes gràcies! T'acostumaven a fer fora de classe per riure? Vine de Pública l'està passant i no només no et farem fora si rius, sinó que participaràs en un magnífic sorteig. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. És moment de saludar l'Elisenda Carot! Prejudicis, penseu que és un concurs com la compareixença d'aquest matí de Pedro Sánchez. Sí. Saps que arriba, sembla una cosa, pam, i és una altra. Doncs això és el que haureu de fer vosaltres avui, eh? Ens encanta. Vine, qui és Pedro Sánchez? Correcte! Pedro Sánchez, avui que passin! Que passin els Pedro Sánchez! No. Recordeu que abans de res, recordeu que per venir a fer de sospitós sospitosa, només heu d'escanejar aquest codi QR que està aquí. D'acord? Sí? Toco jo. Pedro. Avui és el Dia Internacional de la dansa. Ah, sí? El llenguatge del cos, amics i amigues. Sí, això sí, balles bé, eh? Marquem aquí uns passos. Però heu de ballar bé per ser el llenguatge del cos. Perquè, si, per exemple, en el meu cas, el llenguatge, més que el llenguatge, és l'insult del cos. Què passa, però sí? El què? Cadascú balla com li dóna. Queda ballar bé, queda ballar bé. Balles bé, Elisenda? Sí, home, sí. Queda ballar bé en un quarto fosc. Això és el que ballo bé, així. Va, que entrin les sospitoses.
Avui és superinteressant. O sigui, tenim tres ballarines. Tenim una ballarina de ballet. Sí. Sí. Una ballarina de flamenc. Sí. Sí. I una ballarina de dancehall. D'acord? I ara direu, què és el dancehall? Què és el dancehall? Què és el dancehall? Pareu atenció. És com un reggae, d'acord? Sí. Però accelerat i movent els malucs. És a dir, no té res a veure amb el reggae. Val, val? Val, però és igual, val. No passa res. Jo us ho donava de referència. Com sempre, teniu aquí personal, sí, prova i dansa, en aquest cas, en lloc de professional és específic de dansa, d'acord? Molt bé. I si aneu molt perduts, us ensenyaré una pista. Una pista. Aquí teniu. Dancehall. Dancehall. Que no és Pedro. No és aquest. No. Ballet, sí? Ballet. Plié, aquestes coses. Sí, sí, sí. Només sé plié i demi-plié. I demi-plié, ja està. I el flamenc. I flamenc. Sí? Flamenc, eh? Molt bé. Vinga, doncs som-hi. Per qui voleu començar i per qui voleu començar? Què és la prova de dansa? Que les farem ballar? No, això és la prova. Ah, sí, i dansa què vols dir? I dansa són preguntes sobre dansa. Teòrica, la teoria. Va, voleu començar per dansa? Sí. Va, sí. Sí. A qui li pregunteu? A la Clara, sí, la Clara. Molt bé. Clara. Anem per ordre. Clara. És que no podem tenir cap prejudici, perquè què fem? Ho recordo que... No, l'Ariadna és més alta, deu ballar... Sí, dancehall. Dancehall. Ho recordo que les tres són ballarines, per tant, poden tenir nocions de dansa totes tres de les tres disciplines. Més que una altra, segur. Clara, benvinguda. Saps què és un retiré d'avant? No sé, potser ho he dit malament. Retiré d'avant, val? Sabries recrear-lo, en cas que sí? Em sona, diria que podria ser així. Ah, pot ser... Tanta frase per fer això. Per fer això, Per fer una punteta. Nena, posa la punteta. A veure, com seria la punteta? Val, molt bé, bé, obert, bé, bé, bé. Jessica, podríem fer un retrievant? Ah. Oh. Ui, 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 ui. Ojo, que aquí jo he inclòs ja una variable, només de veure-ho, això, Ariadna, podries fer un retrievant? Ui, no rellisca. Ui, va borratxa o no és el millor? A veure. O sigui, jo han fet tres coses diferents. Bueno. Però jo m'he fixat en les mans. Va, i què han fet les mans? Perquè les mans fan així sempre. Uh-huh. Fan com una cosa... Per volar, Com per volar. I la Jèssica ho ha fet molt bé, això. La Jèssica ho ha fet molt bé, per volar. Bé, llavors això... Ah, punyetero. Vols dir que no has vist massa el tricicle, tu? No, volor. Pot ser. Però bueno, és un prejudici. De moment no. Jair, sobre. Prova. Prova, molt bé. A qui li voleu fer la prova? La Jèssica, l'Ariadna? Va, prova. I? A l'Ariadna. Ariadna, molt bé. Ariadna. Ariadna, perquè la Jèssica l'estem... Et donaré unes castanyoles. Sí, sí. Hombre! Estic aprofitant per fer tot el que sé fer a casa. Mira, home. No, això... Ja sap fer més que unes castanyoles. No sé mai com van. No, això és molt complicat. No ho sap ningú, ni l'inventor de les castanyoles sap com van. A veure, de moment se les posa bé, a les mans. Molt bé, no se les posa als peus. A les orelles, com arracades. Quin detall. Ariadna, pots provar de tocar l'himne del Barça amb aquestes castanyoles? Ui, que bueno. Et recordo que l'himne del Barça és tot el camp. Vinga. Vinga. Tot el camp. Ui! Però aquí està fent el cangrejo Sebastián! Espera, que potser no té piles. Espera. Saps? No, sí que en té, sí. Sí que en té, sí. Ah, però que ha fet unes pincetes més aviat, no? Sí. Pincetes de cranc. Ha fet pincetes de cranc de Disney. Però sí. La gent si ho has fet millor que ella, no pot, ella no balla flamenc. Potser està dissimulant, però... Potser està dissimulant. Ella no balla flamenc? No? No, home. D'acord, no. Quina disciplina us encaixa per l'Ariadna? Dancehall. Dancehall? Posa-li dancehall, vinga. Dancehall, anem a la prova, ja ho trio jo. Dóna'm aquestes, perquè això ho haurem de cremar. Una altra prova. A qui li voleu fer fer, va? A la Jèssica o a la Clara? A la Clara. Clara! T'he quedat el flamenc. Podries ensenyar-nos quanta estona aguantes de punxetxos? A bo? Hola, a de la punxet. De la punxet. A bo. Podem provar. Aviam. Vinga, va. És que vam... Un, dos, que vam esperar dins de skater, això pot ser etern, Estómac endins. Estómac endins. Jèssica, en paral·lel, sisplau. Ai, de plié, le punxé. Molt bé, le punxé. Le bon. Ojo. Ojo. Molt bé, Tem. Els bessons. Bravo. Jo crec que està aquí, Està aquí, això. Està aquí. Alguna pregunta de flamenc per la Clara? Alguna pregunta de flamenc per la Clara? Pot ser. Està saltant les normes. A més, tenim les pistes allà, no les estem fent servir. Ah. Vols una dansa, Una dansa, això, perdó. Clara, sabries dir
quin d'aquests noms de bailaors flamencs ens hem inventat? Vale. Ens hem inventat Federico Casado Caracolillo. Ens hem inventat Enrique el Cojo. O ens hem inventat Paco de la Torre el Espetero. Respecte, respecte, que són gent. Jo diria el segon. Diries el segon? Enrique el Cojo. Enrique el Cojo. Mm. Doncs t'he de dir, no sé si és estratègia o no, que la resposta és incorrecta. Ah. Qui ens hem inventat és Paco la Torre el Espetero. El Espetero no existeix. El Cojo era un bailador tremendo. Home, tremendo, tremendo, sí, del sud de Càdiz. Escolta... Sí, és que es pot estar més al sud de Càdiz. Sentim-li la veu a la Jèssica. Sí, la Jèssica no li pregunta res. Pregunta personal o pista? Pregunta personal. Personal, va. Jèssica. Si anem a morir, igual. De quin poble o ciutat vens? Ostres, vaya xurro de pregunta. De Montgat. De Montgat. Montgat. La tacita de plata. La tacita de plata de Catalunya. Us dono una altra... Sí, una altra, va. Jèssica, última pregunta, ràpidament, i col·loquem. Quina és la teva cançó preferida? Como camarón de estopa. Ah! Tú me rompes las entrañas, me trepas como una araña. Vinga. Molt bé, definitiu. La cosa ha quedat així. Molt bé, comencem per aquí. Ariadna, balles dancehall? Sí. Comprovem-ho! A veure. No em responguis, directament posaré la música. Sí. És aquesta la música que va amb el teu estil? Endavant, música! Sí? Tengo una novia moderna. És el... Oh! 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 Tengo una novia flamenca. Oh! Tengo una novia en Madrid. Tengo una novia gitana. Molt bé! Bravo! Molt bé! Molt bé, Jèssica! Correcte. Et demanem que facis un plié o alguna cosa. Posem, per favor, música amb de ballet. Amb aquestes sabates estan apropiades i per ballar. Endavant. Ole! Mare de Déu. Bravo! Ole! Ole! Clara, Jèssica i Ariadna, gràcies, artistes. Moltíssimes gràcies. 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 Nosaltres anem cap a taula, que hem de connectar amb el Cruanyes. Gràcies. No, no, no. Que juguem a les cadires, tu i jo. Ara m'he posat com de ballarí. Què vols ballar, ara? Escolta, no sé si avui hi ha moltes notícies per donar, però per saber-ho connectem amb els serveis informatius a veure si què es prepara pel Telenotícies de les 9. Bona nit, Toni. Bona nit. Doncs la veritat és que està plovent molt. Catalunya registra un dels dies més plujosos dels últims mesos i, en alguns casos, dels últims anys. De fet, en alguns llocs del Barcelonès o el Vallès feia més de 3 anys que no plovia tant en un sol dia. Han hagut d'activar els plans d'alerta per la crescuda del riu Besòs i Llobregat. I anirem en directe a partir de les 9 i a Terrassa. També ha cedit part d'un sostre poliesportiu. No hi ha hagut ferits, però aquesta és la situació en aquests moments per la pluja que hi ha a tot el país. No ha dimitit Pedro Sánchez, ja ho explicarem també, però sí que explicarem que ha dimitit el primer ministre d'Escòcia, l'independentista Humza Yousaf. Ho ha decidit després que els seus socis de govern, els verds, els ecologistes, s'han passat a l'oposició. De fet, Humza Yousaf fa només 13 mesos que és el primer ministre en substitució de Nicola Sturgeon. Explicarem els problemes que tenen també de governació als escocesos. L'escocès ha dimitit d'entrada, no s'ha demanat 5 dies, no? Exacte. També s'ha d'una sorpresa, eh? De veritat. Sí, sí, sí. De veritat. No és que hagi dimitit de retruc perquè en Pedro Sánchez, per compensar. No. Pedro Sánchez. Escolta, en Toni està... Tu també diries que marxes i no marxes, Toni, o no? No, jo no dic res per no... No, jo em quedo i... Oi, jo em quedo, eh? Tot i que 5 dies per reflexionar també m'anirien bé, eh? Sí, oi? Doncs demà Demana al teu cap, que te'ls donarà segur. Gràcies, Toni. Que vagi bé, bona nit. Nosaltres tornem de seguida amb en Marc Giró. Fins ara.
les 9 donem la benvinguda en Marc Giró. Gràcies, gràcies. He tornat, he tornat. Sí. Ho faig per vosaltres. Gràcies. Gràcies, Marc. Vale, escolta'm una cosa, mira. Digue'm. Aprovat o cancel·lat? Sí. Anem per al primer cas. Voleu el primer cas? Sí, vinga, va. Vinga, va. Insultar el teu cap, insultar el teu cap, aprovat o cancel·lat. Resulta que, aquí ho esteu llegint, la justícia sentencia que dir gilipolles al teu jefe no és motiu d'acomiadament. Una vegada, no us feu il·lusions. Exacte. Ah. Ah. Dir-li gilipolles una sola vegada. Bueno, a veure, això d'on surt, no, aquesta notícia? Sí. Hi ha una empresa a Madrid que es diu Ahumados Nordfish. No m'ho crec. Perdona. Perdona, a Madrid? Ahumados? Ahumados Nordfish. És que tot el bo està allà, veus? Des d'aquí, un besito. Doncs que resulta que hi havia un cap, que hi havia un xaval, un empleat, que se n'anava ja perquè havia acabat el torn. Llavors ja sí. se n'anava. Ja ho havia ahumat tot. Ja ho havia ahumat tot. La truxita, la truxita, la truxita, sí. la truxita. Llavors, el cas és que el cap li diu, no, vine un momentet, que et queden aquí unes truxites per ahumar. I l'altre diu, no, és que és la meva hora. I a més es veu que aquest senyor justament tenia alguna cosa, una analítica, una problemàtica sí, sí. familiar, sí. se n'havia d'anar, tenia pressa, un podòleg, ja havia complert un podòleg. Però cosa, quan li va dir... Implicava algú de la seva sí, família. Quan li va dir unes truxites per ahumar no era cap eufemisme. No, no, eren unes truxites per ahumar, exacte. A tu t'agrada la truxita per ahumar? A mi m'agrada... No has ahumat molt, no? A mi m'agrada fumada, la truita. Jo fumada, també. Fumada. Ah, fumada. Ara la... Ara... Sempre... Sempre pensant... Sempre amb l'humor. De veritat. Bueno, llavors, el cas és que ell li diu, escolta una cosa, no, t'has de quedar i tal. Si no et quedes, et sancionaré, li diu el cap en aquest. I aquest diu... A ver si t'hi atreves, gilipolles. Ostres! I l'altre li diu, home, doncs acomiada. L'acomiaden. L'acomiaden. Llavors, un jutge, que mira que ara el jutge, no sé, no sé quantos, i patatim i patatam, el lawfare amunt, el lawfare avall, aquest no era del lawfare, perquè resulta que també hi ha jutges que imparteixen justícia, diguem-ho clar. Sí, home, clar sí. I aquest ha dit, escolti'm, tot això no n'hi ha per tant. Acomiadar aquesta persona per dir-li gilipolles en aquest, jo crec que el devia veure també el cap, el jutge, perquè venga el cap. El cap de los ahumados never fish, o com es digui això. Diu, ui, aquest. Val. Llavors, el cas és que, per resumir, això crea jurisprudència. Ah. Ah. Llavors, en aquest l'han d'admetre o pagar-li 23.000 pavos. Val. Llavors vol dir que tots tenim un tiquet a la mà. Tenim una, un gilipolles! Per poder dir a la vida? Un gilipolles no el pots dir, perquè això crea jurisprudència. Depèn, un gilipolles puntual. És veritat que en el cas d'aquest és puntual que li va dir gilipolles. Jo crec que el cap aquest era gilipolles no puntual, o sigui, sempre. M'entens o no? Llavors, això és una molt bona notícia. Molt bona, clar. Molt bona notícia que ens dona la justícia espanyola, mira tu, que no ens ho pensàvem pas, perquè ara ja li pots dir al teu cap que és un gilipolles integral. O, com, o burinot, com es diu en català? Burinot. Burinot, burinot, bueno... Burinot. Burinot. Aprovat! Va. Molt bé. És veritat, és veritat. Ja saps, bueno. Saps si és, té efectes retroactius, això, no? Eh? Ah? Què vols dir? Recuperar, si podem recuperar... Caps que hagis tingut... Clar, i que no hagi tingut l'opció de... Ara, en línia general, si ens entenem, un cap és un gilipolles. O sigui, això és una cosa que és així. Sí. Estructuralment, sí. estructuralment, sí, sí, és així. Sí. Llavors, ara nosaltres li podem dir... I té retroactriu a no mi, no l'enganyis. No l'enganyis, sí. perquè anirà pel carrer i agafarà... Gilipolles, gilipolles. Hi ha gilipolles amb Jaume Roure. Clar, clar, clar. És igual, no he dit res. Seguim, seguim. Però vaja, que sí. O sigui, per terme. Val. Vull dir que això és així. Sí. Aquesta notícia, per favor, ara podríem fer aquesta notícia i tancar TV3. O sigui, ara diré aquest titular i ja ens en podríem anar tots a casa i ja. O sigui, perquè ja hauríem fet tot el que, el que creien del planeta Terra. Podríem anar-nos-en del planeta Terra, ja. No, quins nervis. A veure. Asfalt. Asfalt. Amb aromes naturals, aprovat o cancel·lat. No entenem la premissa. Digue. Anem a veure un vídeo perquè a Madrid ha començat una prova pilot d'asfaltar els carrers amb asfalt, amb aroma que fa olor de mango. Per favor, el vídeo i després... No, no riguin, perquè... La operació Asfalto ja està en marxa. Este any con una novedad que no podemos ver, pero sí oler. Los madrileños lo van a agradecer y los que tenemos una pituitaria especialmente grande, como es mi caso, lo agradeceremos aún más porque lo que va a permitir es minimizar el impacto de los olores. Ya han comenzado los trabajos en la calle Jazmín y, curiosamente, no huele a alquitrán. La calzada desprende un olor a mango. Me estoy mareando del olor. Que el olor a mango me está viniendo ahora. Ahora mira.
No pot ser veritat, això, Marc. Això està passant a Madrid? Això està passant a Madrid. Asfalt que fa olor a mango. A mango! Sí. A més, poden experimentar amb altres aromes. Vull dir que han començat pel mango, però això on pot acabar? No, home, si l'inici és mango... Callos! Es fa l'olor a callos. Xurro o porra. A bocata de calamares. Bocata de calamares. Sí. Llavors, aquí hi ha diverses coses. Almeida, el govern d'Almeida, que s'ha caracteritzat per talar arbres, diguéssim... De Madrid? Tot el d'Almeida, l'alcalde de Madrid, que ell tala arbres sistemàticament, o sigui, és l'alcalde que històricament més arbres ha talat, o sigui, ni els romans per fer fortificacions, m'entén? Que, a més, aquella cosa tan bonica que els esquirols, que les ardilles podrien anar d'una punta a Espanya per les cofes dels arbres, com collons es digui. Sí, sí, sí. Tu! ¿Qué te ha pasado, Manny? Ay, no lo sé, Flappy, me he pegado una leche. ¿Será que estamos en Madrid porque no hay árboles? Aquest home que ha arrasat... No ha passat res. Ara, la seva aportació a la crisi climàtica és asfaltar, seguir asfaltant, amb olor, amb aroma, asfalt amb aroma de mango. Que a més a més ho fa al carrer Jazmín. Joder, que ja que estava al carrer Jazmín, fes-ho a olor a Jazmín, perquè la gent té un lío de pebrots. Ui, voy a la calle Jazmín. Però huele a mango. ¿Será que no va a dejar-me? ¡Ay, Valeri Flappy! O sigui, així tota l'escola. Hi ha un altre tema, que darrere d'això hi ha la Universitat Alfonso X el Sàvio, que és una universitat privada. Per tant, corre que troca, corre que taca l'olor de mango. Per tant, què? I jo sí que em recordo això a unes nines que t'anava a dir dels anys 80. No jugàveu vosaltres amb la fresita? Sí, molt, molt. La fresita. Te'n recordes de la fresita? Que feia olor de maduixa. I tenia una amiga, la fresita. Era unes nines que feien olor, als anys 80 les coses feien olor de fresita, perquè era de fresita. I hi havia una altra que es deia Limoncello, no sé com es deia, que tenia una amiga que era Limoncita, que feia olor de llimona. Hi havia la naranjita. Llavors, tu jugaves... No jugaves amb la fresita? Sí. Que anaven a sobre d'un cargol. Sí, anaves a sobre d'un cargol i jugaves a la fresita. I oloraves... De pes anava, eh? La fresita, quan ja tenies molt la fresita, ja l'havia jugat molt la fresita a Limoncita, la seva amiqueta, que eren totes, ja veia les ubites, se n'anava l'olor, però hi havia ninos que feien olor de coses. De molsa. Com a l'asfalt de Madrid, que fa olor de dalt. Em faries el favor de provar el cancel·lat? No, cancel·lat per gilipolles. Ara! Què vols fer? Molt ràpid l'últim o deixar-ho aquí? Sí, com si fes les coses lentes, jo. Sí. Molt ràpid l'últim, com si jo les coses les fes lentes. Quantes vegades t'ho han dit, això, la vida? Vols fer molt ràpid l'últim, eh? Bueno, or. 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 Oro parece, eh? Sí. Or. O-R. Or. Tens una medalleta d'or. No plata, or. No veurem. Or. Els supermercats, aprovat o cancel·lat. Anem a veure aquest vídeo ràpidament, vinga. Venga. Llevo el café, el aceite, el suavizante, me faltan las naranjas. Sabe un zumito. Y también me falta el oro, ¿sí? Han oído bien. Oro en el supermercado. Estamos en el primer supermercado en España en el que puedes hacer la compra y también llevarte un lingote de oro. Tenemos de 100 gramos, de 50 gramos, de 20 gramos y de 10 gramos. De la misma forma, si fueras a comprar una caja de croissants, vienes, lo ves, lo pides y te lo llevas. Tu pots pagar, tic, tic, un litro de leche, tic, unes patates fregides, tic, 7.000 euros d'or d'un lingote d'or. Anda ya, gilipollas, aprovat! Gràcies, Marc, hem de marxar. Tornem demà. Fins demà, bona nit. Adéu. Maduras.